El mal temps ha buidat el mercat del claustre de Maó. Les compres són mínimes i, en qualsevol cas, els productes més cercats són els que ajuden a entrar en calor. Compren per fer la sopa verda, per fer brou i les mongetes i la col i bueno, menjar calent. Tampoc els carrers del centre no tenen gaire vida, que els dies en què el vent i la pluja s'uneixen a les baixes temperatures i això no afavoreix els comerços. En este caso viene acompañado de este viento y esta lluvia, estas granizadas, pues claro, la gente se encoge mucho y no sale como debería. En general, passam més temps a casa i si sortim ho feim ben abrigats o per anar a prendre alguna beguda calenta. Un chocolate calentito, un té, un café calentito. El que tinc que fer ho faig, però sí que vaig més abrigada i intent pues, fer el menys temps possible per fora. Amb uns leggings i uns tejanos damunt, manta, jaqueta i bufanda, perquè aquí no estem acostumats per tant de fred. Ara bé, l'oferta de bars i cafeteries en aquestes dates és més aviat reduïda. Quan hem arribat, a més era l'hora de dinar, ens hem quedat com, ostres, i ara on anem? Perquè està tot tancat. Per això els més valents surten senzillament a estirar les cames. Bueno, hace un poco de frío, pero yo lo aguanto. Soy una persona que quan fa tant de fred no solec sortir. Ara m'he posat les files i vinga, abrigada i he sortit. El vent i el fred, que fa més d'una setmana que no afluixen, continuaran a Menorca, el Manco, una setmana més. Ai,